que neix d'una constatació, que és la constatació que Josep Bruscamps té moltes coses a dir. Un bon nombre de llibres, d'articles publicats en revistes acadèmiques, en àmbits molt diversos, per tant, ha tingut espais on expressar-se, però els espais que ha tingut per expressar-se li han servit per expressar els resultats de les seves recerques de tipus acadèmic. I el punt de partida nostre era que Josep Bruscamps tenia coses a dir també més enllà del que és el món estrictament acadèmic. És a dir, que Josep Bruscamps tenia coses a dir no només per la comunitat acadèmica, pels col·legues, pels biblistes, pels estudiosos, sinó que tenia coses a dir per la gent que no és ni biblista, ni patròleg, ni estudiós, ni forma part de l'acadèmia en sentit estricte, però que probablement moltes de les coses que ha treballat Josep Bruscamps li interessarien. En el llibre, doncs, hi ha anècdotes, però no hi ha anècdotes. No hi ha cap anècdota en el sentit banal del terme. Tots els fets viscuts que s'expliquen tenen un sentit. I per això quan dic un autor en biografia, vull dir un autor, la biografia del qual il·lumina l'obra. La primera cosa que recordo és la seva figura imponent, perquè realment en Josep Bruscamps sempre ha estat un home d'una presència imponent. I la segona cosa que recordo de llavors d'aquell moment, quan jo tenia 19 anys, és el seu Nou Testament en grec, l'edició de Nestle Aland, la que tocava en aquell moment, completament guixada de tota mena de coloraines. És la primera imatge que tinc d'aquest professor brillant, brillantíssim, com sempre ha estat Josep Rius Camps. Llegint aquest llibre i contrastant la meva imatge, el meu Josep Rius Camps amb el Josep Rius Camps de l'Ignasi Moreta, doncs val a dir que he après moltes coses, m'ha enriquit profundament, perquè esclar, jo el coneixement que tinc de Josep Rius Camps és ser un lector, diguem, un lector apassionat, això sí, de la seva obra exegètica, de la seva obra global, pràcticament. L'Ignasi em pregunta a mi, aquest llibre, si no portes a Déu a les ulleres, també el pots llegir? O necessites portar Déu a les ulleres? És obvi que portant Déu a les ulleres és Déu... Després ja parlarem de termes terminològics, perquè no acabaríem mai per aquí, però ens entenem amb això d'amb Déu o sense. Amb Déu a les ulleres és apassionant. Ara, sense Déu a les ulleres hi ha llibre? I la resposta és sí. És a dir, que el protagonista d'un llibre sigui el text escrit, la paraula escrita, que el centre de tot sigui el text, és apassionant per a algú que escriu. El text, el què vol dir la paraula, el què vol dir la construcció, és gairebé, diguem-ne, impermeable a la voluntat amb la que ha estat escrita o amb la voluntat amb la que serà llegida. Intentar entendre un text, fer de detectiu erudit per saber què diu de veritat un text, és una experiència per a algú que creu en la literatura extraordinària. Per tant, un llibre que es pot llegir amb ulleres diferents, que probablement amb ulleres diferents veus llibres diferents, subratlles pàgines diferents, et quedes en frases diferents, però en la que tothom trobarà una frase amb la que quedar-se. Un coneixement que no tenia i una, per dir-ho així, una complexitat en la pròpia mirada que abans de llegir no havia imaginat. Bé, m'heu deixat mut. Em venia la idea de quan jo era un nen petit, que no sabia qui era. Tercer, amb dos germans que tenia molt bones mans i era un sapastre, i sempre fent preguntes, i se'n treien de sobre. I noi, qui m'ho havia de dir? És que si no m'he convertit en un detectiu ha sigut per casualitat, Jo seria un bon detectiu, perquè és el meu. Però jo buscava sempre allò que en diuen en castellà en diuen
un punto de apoyo. Jo buscava aquest punt de suport per recolzar-me i no el trobava a la teologia, no el trobava. Bueno, doncs vas a Roma, certament una teologia molt més feta, tenia molt bons professors, la Gloriana, però no em deia res. Vas descobrir un senyor que feia uns seminaris, que es deia el pare Antonio Orbe, que era complicadíssim, difícil de seguir, però que tenia molta fama. I jo, com que el tema d'ell em fascinava, no em perdia cap classe. I d'aquí va venir descobrir que era possible en el text trobar alguna cosa. Cada vegada que et fiques en un tema i t'hi fiques a fons, és que al final et trobes sol. I esclar, quan et trobes sol, dius, què hi faig jo aquí? Però tu has seguit una línia i el text t'ha anat portant i dius, sí, m'ha portat aquí.